Els infants de Sant Pol de Mar van poder gaudir aquest dissabte de l'obra La rateta que escombrava l'escaleta, de la companyia Festuc, teatre al Centre Cultural de Sant Pol de Mar. Era una bona manera de gaudir en família i de passar la tarda de diumenge, com deien i reconeixien molts dels pares que hi van assistir. Tinc dos nens i vam veure a través de la cartellera que hi havia aquesta obra de teatre i els nens em van dir que els hi faria il·lusió venir amb els amics a veure-la. L'obra és una adaptació del conegut conte de Charles Perrault que la companyia Festuc representa amb titelles. Hi ha afegit música, jocs de llums i un toc d'humor que fan les delícies dels nens i els pares. La rateta que escombrava l'escaleta explica la història d'una rateta molt presumida que es posa un llacet rosa a la cua i té una cua de pretendents a la porta. Els infants de Sant Pol estaven encantats amb l'obra. Troba una moneda i se va comprar un llacet i se'l fica a la cueta. L'actuació està emmarcada dins del cicle de teatre infantil 2017 que ja va portar l'obra Noctiluca el 29 d'octubre. La següent obra serà Monstres monstruosos. Per això haurem d'esperar fins al 26 de novembre.